La nostra recerca ha tingut tres passes molt importants. La primera és que vam veure que tots els pacients que tenien Covid, quan es complicaven, no es complicaven per la mateixa malaltia. Alguns tenien una fase inflamatòria, uns altres tenien una fase d'hipercoagulació i els altres tenien una nova infecció sobreafegida. La segona etapa de la nostra recerca va ser capaç d'identificar uns patrons analítics que ens predeien quins pacients anaven a tenir cadascuna d'aquestes complicacions. I per últim, vam utilitzar un sistema d'intel·ligència artificial que ens permetia poder controlar més de 2.000 pacients en l'hospital que tenien Covid per resseguir tots aquests patrons i d'una manera molt precoç identificar aquells pacients que estaven presentant els quadres més greus i per què estaven presentant aquests quadres. Per tant, podíem oferir un tractament personalitzat que ha disminuït la mortalitat dels nostres pacients més d'un 50%.